Bon dia, què tal estan? Comencem setmana amb pluja. Pluges que han sigut especialment significatives a les comarques del sud. De fet, hem de destacar els més de 40 litres per metre quadrat que s'han registrat a diversos observatoris de Torrevieja de matinada i, a més, en molt poc de temps. Pluja molt intensa, com veuran en les imatges que a continuació els mostrarem, i també situació de precipitacions que ha acabat afectant tot el territori, i que de manera diferent cap a les comarques del nord la pluja ha sigut menys significativa que eixa que els comentem d'algunes comarques centrals i també del sud. Repassem alguns dels valors provisionals, perquè continua plovent, però els més destacables fins ara són els 49 litres per metre quadrat de Dénia o els vora 44 a l'Observatori d'Aguas Nuevas de Torrevieja, 31 han registrat a Teulada i 23 al Poble Nou de Benitatxell, 22 ha sigut la pluja registrada a l'Observatori del Montgó de Xàbia i també de Canals. Precipitacions que, com es diguem, són provisionals perquè ha sigut la primera passada d'esta borrasca que ens està afectant en aquest cas en començament de la setmana, i hem de dir que sobretot ha sigut la tempesta de Torrevieja que ens ha deixat imatges com les que veuen dels llamps que es podien veure de matinada. Guardamar del Segura, Pedro Grimau, ens envia esta bonica imatge, i esta altra de Rubén Torregrossa també ens mostra l'activitat elèctrica que ha tingut la tempesta que ha descarregat sobre Torrevieja, deixant la imatge que ara veuran de Joaquín Carrión, els efectes de la precipitació intensa que s'han pogut veure a la ciutat. De fet, este nucli més actiu ha sigut el que ha descarregat amb més força, i després hem tingut al llarg del matí nuclis que han anat també descarregant, tot i que sobretot ha sigut en la zona litoral, perquè com veuen les taques blaves i verdes no acabaven d'entrar terra endins i després al final ho han fet cap a les comarques de Castelló, però ja la pluja ha sigut de caràcter més dèbil. En tot cas, la situació d'inestabilitat es centra justament en el nostre litoral, i és per tant que cal seguir en les immediates hores aquesta pertorbació que amb molta probabilitat ens tornarà a deixar precipitacions significatives que a més podrien ser de nou puntualment fortes. Així, a la seqüència d'imatges del Meteosat podem seguir perfectament aquesta borrasca formada enfront del nostre litoral, com els hem comentat, que està fent entrar nuvolades que ja han descarregat en els valors que hem vist, però que entre avui i demà encara estarem totalment baix la seva influència, i per tant hem de destacar la possibilitat de noves precipitacions amb un vent de llevant que està bufant també de manera persistent. Repassem les temperatures mínimes de la nit, unes mínimes que no han sigut tan baixes com en dies anteriors a causa dels núvols. Entre les més baixes cap al nord destacaven els 10 graus de Sant Joan de Penyagolosa, a l'Observatori de Vistabella del Maestrat, 12 graus han registrat a Fredes o a Morella. La mínima ha sigut de 13 graus a Segorbe, mentre que a la Vall d'Uixó i a Castelló han baixat fins als 17. A les comarques centrals, les temperatures d'avui estaven situades entre els 12 graus d'Utiel i Titaguas, els 16 de Bunyol o els 18 de Gandia i de la ciutat de València. 17 han registrat a Xàtiva. I cap al sud destaquem uns valors que s'han situat al voltant dels 15 graus d'Alcoi o els 14 de Villena. 17 graus han tingut a Alacant, 19 a Orihuela i 17 ha sigut la temperatura de Torrevieja. 18 ha sigut la temperatura mínima d'esta nit a la ciutat d'Elx. Al mapa isobàric previst per a demà al migdia, el que destaquem per una banda és la borrasca, responsable de la inestabilitat a bona part de la península ibèrica, situada al sud-oest. De moment no sembla que tinga tendència a vindre, més bé a recular cap a la zona de les Canàries, però caldrà vigilar-la en els pròxims dies. De tota manera, tenim també inestabilitat en el Mediterrani, la borrasca responsable de les pluges que ens estan afectant i que ho faran entre avui i demà, una entrada de vent de llevant, per tant, inestabilitat per davant com per a poder continuar parlant de precipitacions que haurem de seguir, perquè vegin l'evolució de la probabilitat prevista. En les taques més blaves destaquem aquestes pluges que afecten les comarques centrals en les pròximes hores, però que es van desplaçant de sud cap a nord, i de fet per a demà destaquem que també acabaran afectant les comarques del nord i que en algunes zones podran ser especialment intenses, probablement al sud del Golf de València, nord d'Alacant, on s'espera que aquestes precipitacions puguen deixar precipitacions, quantitats importants, com de fet ho han fet fins ara en alguns dels observatoris de la meitat sud. Amb això, per a demà o per avui encara hem de parlar d'un dia molt ennuvolat, amb possibilitat de ruixats i tempestes que afecten sobretot les comarques litorals, on poden ser persistents, vent llevantat en la mar, que tendirà a guanyar força, especialment a la zona litoral i cap al sud, i temperatures lleugerament més baixes avui. Per a demà, un dia completament tapat, amb possibilitat de precipitacions que de matinada i durant la jornada podran tornar a ser persistents, especialment en la costa, però en general podran afectar qualsevol punt del territori. Poden anar acompanyades de tempesta, com de fet ja ha passat, i les temperatures màximes podran baixar 1 grau o 2, mantenint-se o deixant-nos en un ambient
ambient ja de plena tardor. Els dies següents contem amb que la borrasca ja vaig retirant-se, vaig escampant i de fet la primera part del dia encara podem tindre núvols abundants, especialment en el que és la meitat sud del territori, amb algun ruixat més, però ja amb una clara tendència a anar escampant i arremetent les pluges. Les temperatures tendiran a recuperar-se les màximes, però baixaran les mínimes, especialment a partir del dijous tindrem un ambient més fresc, sobretot a les comarques del nord. En principi sembla que dijous podríem parlar d'algun núvol i algun ruixat puntual a la zona del sud, però que el domini serà del sol, tant dijous com divendres. Dissabte i diumenge la situació està un poc indefinida, però sembla que el gruix de les pluges són les que tindrem al principi de la setmana. Et deixem, com sempre, amb algunes imatges de les que ens fan arribar cada dia, avui centrades en la pluja que ens està afectant. I els recordem que poden enviar fotografies a l'adreça que veuen oratge@tvmediterraneo.es.